Demanem que pugi a l'escenari l'honorable senyor Joan Ignasi Elena, conseller d'Interior. I comencem els premis a l'apartat de l'excel·lència. Per la realització d'una proposta excepcional que aposta per l'actualització d'un clàssic de la ràdio com és el radioteatre amb el plus de la qualitat del relat literari, actors excepcionals i l'ús d'un format d'àudio immersiu, premi a l'excel·lència a la Torre de Vidre de Catalunya Ràdio. Em dic Solaris, però aquesta història no és la meva. Quan tot s'acaba, només queda la Torre de Vidre. Tanca els ulls i viu l'experiència només a l'aplicació i al web de Catalunya Ràdio. Recull el premi l'equip del programa. Bravo. Home, ara. Molt bona nit. Primer de tot, el primer agraïment a aquest jurat, que jo crec que ha sigut agosarat i valent a l'hora de premiar i donar aquest premi a l'excel·lència, que ens fa una il·lusió especial que el premi sigui l'excel·lència per una primera aventura d'un format que el que preteníem era reviure'l, actualitzar-lo i portar al segle XXI un element tan important de la història i dels referents radiofònics com és la radionovel·la. Hem sigut molt agosarats a Catalunya Ràdio en aquest sentit i que la primera experiència d'una història, d'una ficció sonora amb àudio binaural, amb àudio immersiu, que això hagi estat considerat pel jurat, ens honora moltíssim. Moltíssimes gràcies. Començaré els agraïments per al que va decidir obrir la porta a la creativitat i deixar córrer a un beneit que venia amb una idea que no sabíem ben bé si seríem capaços de realitzar. Que és en Saúl Guardillo, que quan aquest beneit, que era jo, li vaig dir Saúl, hauríem de fer això, el primer que va dir va ser tio tira. I aquest tio tira i aquest agraïment que li vull transmetre el vull també fer extensiu a aquests 6 anys en què hem compartit la direcció de Catalunya Ràdio amb en Jordi Borda i amb ell, on aquest esperit d'innovar, d'obrir camí, que és el que ha de fer un mitjà públic, un mitjà de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, de ser motor d'iniciatives, ha marcat el camí d'aquesta direcció durant aquests 6 anys i aquest és un bon exemple. Per tant, Saúl, gràcies pel que has aportat a Catalunya Ràdio i avui que estem tota la família de la ràdio del país, pel que has aportat també a la ràdio a Catalunya. Gràcies. Dit això, moltes gràcies a tots aquells que van decidir jugar i apostar per això. Començant per una primera espasa de la literatura d'aquest país, que és l'Albert Sánchez Pinyol, que quan li vaig explicar la història va obrir uns ulls com uns plats i va dir «Però què m'estàs dient? Això no ho hem fet mai?» Dic, doncs si no ho hem fet mai, ara és el moment de fer-ho. I va decidir jugar, va decidir escriure, no per ser llegit, sinó per ser escoltat. Gràcies, Albert, per la confiança. Gràcies també a tot aquest càsting d'actors absolutament al·lucinant, com el Pere Arquilloé, la Nausica Bonin, el Pep Anton Muñoz, el Lluís Marco o l'Artur Busquets. Aquesta gent també van decidir jugar, perquè no vam trobar algú prou descerebrat com per dirigir aquest projecte i m'hi vaig haver de posar jo al capdavant. I quan em vaig trobar en aquesta situació i vaig veure que havíem aconseguit aquest llibret i havíem aconseguit aquest càsting,
la veritat, em va generar un cert vertigen. Dolors Martínez, ella és una mestressa de la interpretació i de la interpretació de veu, i sense ella això no hauria sigut possible. Per tant, gràcies als actors per jugar-hi, gràcies, Dolors, per aquesta magnífica feina, sense la qual no haguéssim pogut treure tot el suc a aquests magnífics intèrprets. Aquest parell que veieu aquí són la gent d'Identitat Sonora, el Paul Clason i l'Armando Arenas. Aquests nanos han fet amb el so binaural autèntica orfebreria. Hem fet un autèntic treball d'orfebreria. Per això ens fa molta il·lusió aquest concepte de l'excel·lència, perquè hem fet orfebreria sonora. Hem generat espais, hem generat monstres, hem generat portes, hem generat passes. L'equip de producció, que també un agraïment molt especial, ha hagut de fer coses que normalment no es fan a la ràdio, com agafar un desguàs de cotxes i enregistrar amb so binaural, amb cotxes destrossats, una mena de monstres que saltaven damunt d'aquests cotxes, etc. Hem fet una cosa que la radionovel·la ja hi era, però fet així no. I tenim la sensació, i crec que aquesta és una funció dels mitjans públics, tenim la sensació que amb això hem obert camí. La indústria audiovisual d'aquest país necessita un motor com el dels mitjans públics. I si amb això, amb aquestes iniciatives, aconseguim obrir aquests camins, crec que serà bo per Catalunya Ràdio, per la ràdio pública, però també per l'entorn d'àudio d'aquest país, que és la ràdio no morirà mai, però està creixent amb altres formats. I per això volia agrair aquesta valentia, perquè a més això no és un programa de ràdio, és un podcast i és una ficció sonora. Per tant, estem ajuntant aquí moltes coses que quan funcionen, quan tenen aquest resultat i quan tenen aquest reconeixement, ens fa creure i ens fa pensar que tenim una molt bona salut de ferro i visca l'àudio, visca la ràdio i visca els mitjans públics d'aquest país. Gràcies. No, home. Donem les gràcies a l'honorable senyor Joan Ignasi Elena.